Bé, estem així, Javi Tur, entrenador del Tavernes, i ens farà una valoració del primer test de Lliga, com ha anat. Bé, molt bé, estic molt content del joc, sobretot del joc, no de resultats, perquè considero que les xiquetes han estat molt més millor de lo que marca la classificació, però bueno, era el futbol i estic molt content del treball que estan fent les xiquetes. Sí, jo he vist algun partit i es nota que el Tavernes és un bloc, falta el millor algun jugador que t'hi un poc millor, però es nota ja que hi ha empaque en l'equip. Sí, jo crec que hem millorat molt des de estem el tercer any que juguem i crec que sí que estan millorant les xiquetes. El que passa que és un equip molt jove i en aquesta joventut pues, bueno, estem pecant un poquet de fallos d'inexperiència, però bé, jo crec que és qüestió de temps i qüestió de treball i a poc anem aconseguint el que sí, ha faltat un poquet d'encert a cara a gol i potser algun punt més tindríem. Sí, jo crec que tots els equips que ens han guanyat per ara, o tots els partits que hem jugat pràcticament, jo no he vist a ningú que siga molt superior a nosaltres, ni diria, estaria per dir-te que ni superior, però bueno, en el futbol sempre el que mana és el resultat i el resultat pues, nosaltres no marquem, els equips hem marcat i això és el que val. Bé, i això diumenge una cosa boniqueta, no? Un altre derbi. Sí, està bé, perquè a un poble com este, que n'hi hagi dos equips de femení, pues, m'agrada molt i espero que passi tot en normalitat, perquè no té per què passar res raro, i considero que elles estan fent el seu treball, molt bo per cert, i nosaltres també, i tindria que ser un partit pues, com un altre, agarrar-m'ho com un esport i guanyar el que tinga més sort o el que marqui més gols. Exactament, i a veure si la cosa es normalitza i és les xiquetes que es divertisquen i entre tots fer bona imatge del futbol femení. Sí, perquè jo crec que el que ha costat en este poble que n'hi hagi futbol femení pues no tenim que empanyar-ho en situacions rares. L'any passat van haver un poc de, no sé, coses rares, no em van agradar, crec que tots van tenir la nostra part de culpa. També ens serveix un poc d'experiència, ens serveix perquè recapacitem un poquet i que m'ho agarrem pues, com el que és, com un deport i com una cosa que les xiquetes m'agrada l'esforç que estan fent totes i m'agradaria que continuara, entonces n'hi ha que donar-li pues, el que és un esport i a poc pues, que el futbol femení vagi assentant-se en el poble i no sols en el poble sinó en tot el futbol nacional i a veure si anem aconseguint-ho. Bé, Xavi, per sort pel diumenge. Molt bé, gràcies.